Vicent, molta feina. És a dir, la feina no s'acaba. En què estàs treballant darrerament? Bé, últimament he acabat de coordinar un projecte de recerca de transcripció de les actes parlamentàries medievals valencianes, perquè el Regne de València és l'únic territori de la Corona d'Aragó amb corts que encara no ha publicat, no ha transcrit i publicat els seus processos de corts. Els processos de corts és una font meravellosa, riquíssima, pràcticament sense parangó a Europa, i són registres en què s'indicava les reunions, els actes, les negociacions i les decisions que es prenien en el marc parlamentari quan el rei convocava corts. El que hem fet és, durant 2 anys i mig, amb un equip de 3 transcriptors, transcriure pràcticament tota la documentació parlamentària entre 1238 i 1471 i ara encetarem un procés de revisió de totes les transcripcions, que són milers i milers i milers de paraules, per a publicar-les en línia i serà prou destacat l'aportació que podrem fer, destacada, perquè hi ha molta novetat i molt de coneixement sobre la història política del Regne de València entre els segles XIII i XV, per exemple, en moments tan interessants com l'Interregne de 1410-1412, que encara no se sabia què s'havia decidit, què s'havia parlat, què s'havia negociat en els parlaments del Regne de València, i ara podrem oferir moltíssimes informacions directes que provenen de les fonts històriques. Sembla increïble, no?, que una documentació tan bàsica d'una institució tan bàsica com aquesta, d'un regne com aquest, sembla increïble que no s'hagin... Sí, en el cas de la Corona d'Aragó, per exemple, les primeres que es van fer van ser les catalanes fa un segle, per part de la Real Acadèmia de la Història. Van intentar fer la Corona d'Aragó, però es van quedar en Catalunya, encara sort. Les d'Aragó s'han fet molt recentment, en els últims 10-15 anys. Les de Sicília i Nàpols s'han anat fent també des de feia temps i al llarg del segle XX, i València doncs, encara no s'havia abordat la qüestió. I la qüestió també és que la historiografia de la Corona d'Aragó, la catalana no tant, però la Corona d'Aragó, Aragó, València, van començar amb treballs d'ampli abast pràcticament en els anys 70. Per tant, anem amb molt d'endarreriment, fins i tot en la tasca de transcripció i edició de fonts, que, com sabeu, és fonamental. Sí. Doncs mira, lligat amb això, i a més, tu que tens un peu a cada banda, tant per estudis com per amistats, etc., com veus la divulgació tant a Catalunya com al País Valencià? Bé, a Catalunya sempre les indústries culturals estan prou més desenvolupades que a València i en aquest sentit també en el camp de la divulgació històrica hi ha algunes estructures sòlides i potents. Per exemple, programes com En Guàrdia de la Ràdio Pública Catalana o revistes com Sàpiens amb més de 20.000 subscriptors que fan molt bona divulgació històrica i també hi ha recurrentment productes audiovisuals o productes turístics amb un bon contingut històric. En tot cas, l'espai per recórrer és moltíssim, tant en el camp de la radiotelevisió com en les editorials, la premsa, els còmics i també, evidentment, en les xarxes, i potenciar-ho podria fer que una de les eixides professionals dels graus en història no fora només la docència o la recerca, com és tradicional, sinó també la divulgació històrica, com passa en altres països. Pel que fa al cas de València, com deia, doncs, les estructures són més febles i no hi ha tant de desenvolupament, no tant per falta de demanda de la ciutadania valenciana, sí que hi ha una demanda forta, sinó com per falta d'oferta d'uns productes de divulgació històrica potents. Per tant, haurem de continuar treballant tant a Catalunya com a València en tot aquest camp. Sí, la història pública alguna vegada ho hem parlat en d'altres mitjans, és una mancança important que tenim en el nostre país. És a dir, una història feta amb rigor, però des de fora de l'acadèmia. És una mancança. M'imagino que estàs d'acord, oi, Vicent? Sí, totalment. Crec que des de l'espai de l'acadèmia moltes vegades tot el que s'investiga que és fonamental es queda dins dels murs de les parets de la universitat i després, quan hi ha projectes de divulgació històrica, moltes vegades es fan per part de gent que no té familiaritat amb la història i, per tant, la divulgació històrica no acaba sent tot allò de bona com podria ser. En aquest sentit, crec que cal professionalitzar un espai per als historiadors
que estant o sense estar en l'acadèmia puguen tindre contacte amb tot aquest món de la divulgació, amb periodistes també, amb productors, amb editors, etc. Però sí que hi hagi nuclis potents de gent que es pugui dedicar exclusivament a la divulgació històrica. Doncs sí. Vicent, recomana'ns un parell de lectures. A part dels teus llibres, que ja coneixem, ara els ensenyarem. Recomanes un parell que tu creguis que diguis aquestes coses les hauria de llegir tothom. Hi ha llibres molt fonamentals o cabdals per a la formació d'un historiador, però del que he llegit darrerament, per exemple, el llibre L'Aragonès medieval, Lengua y Estado en el Reino de Aragón, de Guillem Tomàs Fassi, en què explica molt bé una sèrie de conceptes culturals, polítics, identitaris, lingüístics, relacionats amb les col·lectivitats medievals, a través del cas aragonès. I en aquest cas, tots aquests conceptes jo crec que són recomanables, no només per a historiadors, sinó també fins i tot més per a filòlegs, que moltes vegades no s'adonen de la historicitat de les llengües i treballen amb marcs conceptuals encara del segle XIX o de començaments del segle XX. I crec que aquest llibre dona una lliçó molt clara de com s'entenien les llengües, de com s'entenien les identitats col·lectives en els segles de la Baixa Edat Mitjana. També un altre llibre que, diguem que no té a veure amb grans conceptes conceptuals o metodològics, però sí amb un fet molt important per als historiadors, que és el contacte directe amb les fonts, siga en els arxius o siga a través de fonts editades, seria el de Stefano Cingolani, l'Epistolari de Pere III el Cerimoniós, que va publicar en l'editorial Barsino, i que no només és un goig llegir les cartes enviades per el Cerimoniós entre 1342 i 1386, que ajunta més de 300 cartes, sinó que a més ens serveix per a endinsar-nos una miqueta en la mentalitat i en la vida d'un monarca del segle XIV, a més amb una personalitat tan forta com la que tenia Pere el Cerimoniós. El Cingolani, que si tot va bé també l'entrevistarem un dia d'aquests, li hem de comentar. Un gran treballador dels arxius també i de la divulgació històrica. I tant. Escolta, a part de tot això que ja ens has explicat, tens algun projecte més que ara que ens puguis explicar? Així immediat. Bé, ara estic acabant una sèrie d'articles i de capítols de recerca, el més important dels quals potser siga un text per a un manual anglès sobre els mites nacionals espanyols i la seva idea de l'edat mitjana, com funciona el cànon històric dominant i la seva visió sobre l'edat mitjana i també algunes altres propostes alternatives sobre aquests mites nacionals espanyols. També al llarg de l'any, el 2022, continuarem tasques d'edició que faig per a l'editorial Llibres de la Drassana i també amb les tasques de revisió de les actes medievals parlamentàries valencianes i em centraré en 2 llibres relacionats amb la història de la ciutat de València. Un de rutes històriques sobre la València imprescindible, diguem-ne, i un altre, més general, una panoràmica històrica, però també actual, i també serà un llibre coral sobre la història i també la vida actual en la ciutat de València. Això és el que em centraré al llarg de l'any, que ja és prou. Déu-n'hi-do, Vicent. Doncs ho deixarem aquí, si et sembla bé. Molt bé, perfecte. Ha estat ràpid i indolor. Sí, ha estat un plaer, la veritat. Doncs sí, igualment. Moltes gràcies, Vicent. Ens seguim trobant per les xarxes i anem parlant de tot. Vale? Perfecte, que vagi molt bé. Ha estat un plaer, com sempre. La veritat és que a mi se m'ha fet molt curt, però ja saps com són les xarxes. Ha de ser ràpid. Millor fer-ho curt. I això, ja continuar amb la tasca de bona divulgació històrica que la feu i que és completament necessària per a la salut del país també.